Bona nit a tothom. Em sentiu bé, no? I al darrere? Vale. Primer de tot, donar-vos les gràcies per estar aquí. O sigui, no us acabo de veure, però sí que veig els caps fins on arriben i per nosaltres, amb tota la feinada que portem fent, doncs, és que fa molta il·lusió que el racó de la Calma estigui ple, perquè avui és un moment molt important, perquè a més de pregonar la festa, el sentit de pregonar una festa és perquè arranca. I ja sé que sempre em repeteixo, i de veritat, però són molts mesos que portem preparant-ho, i res de tot això, per més que hi dediquem moltes hores, ja només a pujar el que hi ha aquí, en tota aquesta decoració, doncs són dies d'allò, ahir encara està allà acabant-la, no? Però bé, tot i que ens fa il·lusió fer-ho i ens ho passem bé, altres moments també costa, tot s'ha de dir, doncs té sentit quan això arribem aquí i us veiem a tots vosaltres i sabem això, que el que ens pregona la Roser, que al final és gaudir de la festa i viure-la, doncs no tenim cap dubte que demà dissabte i evidentment el diumenge de Corpus doncs serà així. Jo només molt breument voldria fer un petit esment perquè, com sabeu tots, l'altre dia la presentació vam començar d'una manera una mica difícil i a vegades, quan tens aquella sensació de potser a vegades no posem com altres coses en valor, i sí que voldria aprofitar aquest moment, que és el quart any que estic aquí com a president de la comissió, també per dues persones em pateixen les coses com són, ens patim mútuament, i que són els tècnics de festes, són l'Oriol i la Judit, que mai volen que parli d'ells, ni que els posem els programes, ni els agraïments ni enlloc, però és una mica això, d'ostres, hi ha moltes persones, evidentment la regidoria, l'Ajuntament, però ells són els que a mi em porten patint 15 anys, i és llarg quan ho dius així, i també és cert això, que per més que les coses costen, per més que a vegades tenim decepcions, doncs també hi ha moltes coses que surten, perquè avui estem aquí, en un lloc que no és tan fàcil encabir 250 persones, que mínim som els que estem sentats, i també és gràcies a això, de tota aquesta feina que hi ha al darrere, i avui volia posar en valor això, perquè hi ha vegades que també, això ho gaudim, però també ens discutim, no? Però al final estem aquí i quan ja ha passat Corpus, ostres, evidentment passa molt més de la relació d'una comissió amb una regidoria de festes, és d'amistat i és d'estima. I també volia fer la menció amb ells dos, perquè la Judit justament és la primera persona que després de que la comissió decidissin que la pregonera, doncs li vam anar a preguntar. La Judit és la cunyada de la Roser i jo tenia aquesta por de... La Roser, ho tenien claríssim, era la pregonera perfecta, i ho és, però ens feia dubtar què diria. I tot i que la Judit va dir no, que segur que diu que sí, com una mica ja anava explicant, la Roser bastantes vegades al primer moment va dir que no. I ens va fer patir, us ho dic sincerament, va ser com, ostres, que ens dirà que no. Però una mica el que ha anat explicant i només dir-vos això perquè igualment ja sé que la coneixeu molt i li coneixeu aquestes reaccions de, ostres, de primer ser un tajante, amb aquesta potència que té la Roser, però a la vegada vam anar parlant i sí que va anar meditant i hi ha alguna molt d'ella també és aquesta volta del que ha anat explicant, ostres, és una oportunitat, en aquell moment el del regal li xirriava una mica, però l'endemà ja va ser com, sí, és un regal, i també això, ostres, hi ha coses que s'han de fer, jo ho dic, està més còmode al darrere, jo també m'hi sento així, estar aquí no és algo que costa, a vegades, però en canvi era com, ostres, m'han ofert, val la pena, per què no, i tiro endavant. I només en aquest apunt que sí que voldria fer sobre la Roser, és una mica perquè la Roser, clar, potser no cal que sempre ho estigui dient, però tots aquests anys que porto a la comissió, la Roser treballa a l'Ajuntament de Comunicació, és una persona amb la que hem parlat moltes coses de Corpus, i és una mica això, no és perquè és Corpus o li agradi més o li agradi menys, sinó és aquesta professionalitat i aquesta empenta que té, i de voler tirar endavant, i jo sempre m'he sentit així, ens ha ajudat molt, ha ajudat també molt a la festa, i per això també penso que és important que avui puguem veure la seva visió, perquè la veu des de molts punts de vista, i també amb aquest valor afegit que només us puc dir jo, que sempre l'he vist, que és que sempre remar, sempre portar, i ostres, que les coses surtin i amb il·lusió i amb ganes. I jo crec que si sentiu totes aquestes paraules, la Roser és la definició d'això. Per tant, ja ho deixo perquè toca que ja em pregoni, però només volia dir això, que em fa molta il·lusió i ho sento molt sentit poder-vos presentar que la pregonera del Corpus
2025 és la Roser Forgas San Pedro. Ai, Déu meu. Però és aquesta lluna blanca la que li dona el color. Aquesta que escolteu és la cançó Clavell de Plata, que l'Adrià va composar l'any passat, per diversos motius. La cançó no es va estrenar i finalment l'he pogut escoltar aquest any en primícia, no s'havia escoltat cap vegada. És una cançó feta especialment pel Corpus de Sitges. Moltíssimes gràcies, Adrià, per permetre'ns a tots i totes escoltar per primera vegada aquesta peça. Un fort aplaudiment, si us plau, per l'Adrià, que el teniu allà al fons, el so. Per ell i per tota la gent generosa i talentosa que tenim al nostre voltant. Bona nit, benvolguts, sitgetans, sitgetanes, amics i amigues, autoritats i totes les persones que estimeu aquesta vila i el Corpus. Uau, quin silenci! Jo em pregunto, per què jo, no? A mi realment no m'agraden els protagonismes, ni tampoc els protagonistes, les primeres files o els actes protocolaris. De fet, una de les primeres vegades que vaig pujar d'un escenari em va sortir un herpes i només van ser 30 segons. Amb aquests antecedents tan divertits, aquest vespre, calculant que potser estaré uns 3/4 d'hora donant-vos la tabarra, no us espanteu, espero que no canvi convertint-me en un clavell. De moment sembla que la metamorfosi comenci a fer una mica d'efecte. Les cames em pesen com un sac, el tors el tinc rígid com una tija i la cara comença a agafar aquell coloret. Però per altra banda, tenir la sort i el privilegi de poder donar-vos la benvinguda i aquesta festa em dona les forces i la seguretat suficient que avui ens ho podem passar molt bé davant vostra, de la gent que estimo i de tots els sitgetans i sitgetanes que heu vingut a escoltar-me. Les plantes i jo, realment us confesso que no som gaire amigues, oi, mama? Sempre m'ho dius. De fet, només em viuen aquelles que tiren soles, que es diu, i no necessiten de la meva intervenció. És a dir, les que es mantenen amb la poca pluja que cau del cel, enguany, per sort, una mica més, a veure si entre tots i totes la conservem, i les de plàstic, que tiro bastant d'aquest recurs, un drapet de tant en tant i au, del dia farà un any. És una única broma, Però bé, aquí estic, tot supercoherent davant de tots vosaltres, pujada dalt d'aquest fantàstic escenari per pregonar la festa del Corpus. Som-hi!
Moltes gràcies. Així doncs, recuperant el que us deia, per què vaig acceptar? Doncs vet aquí els motius. Perquè pensant-ho bé, la meva relació amb el Corpus ve de lluny. Quan amb l'excusa de fer catifes fèiem les primeres escapades de nit amb les meves amigues per allargar així el màxim possible. Us en recordeu? Era una nit sense hora de tornada a casa, una nit lliure, sota el paraigües d'una excusa perfecta, una nit màgica. I el millor de tot, sabeu què era? Que realment l'emoció no era sortir de festa. Al final, l'excusa de fer catifes es convertia en el veritable objectiu de la nit i sempre acabàvem posant flors, amb algun refrigeri, de tant en tant val, però acabàvem fent les catifes. I si feia falta, marxàvem cap a casa a descansar unes horetes i tornàvem l'endemà per acabar de fer catifa. Després, de jove, amb les cubanites, la primera festa on ens podíem posar sota els gegants per fer-los ballar i sentir aquell pessigolleig que això genera. Trepitjar les catifes sota els gegants amb el toc de processó és una de les experiències més maques que he pogut viure. Ara, amb la meva faceta com a mare, perquè m'han sortit fills folclòrics, què hi farem? El Raimon estructura l'any segons el calendari festiu i el Corpus el tenim ben marcat a casa. I l'Ona, perquè en aquest cas qualsevol motiu és bo per estar de pendoneo. Amb l'escola participem cada any amb la confecció de la nostra catifa. Això sí, amb la capitana, la Lulu, i el seu estret col·laborador, el meu nòvio, l'Esteve, que cada any em sorprèn amb el seu entusiasme cap a aquesta festa. Portem uns quants ulls, no gaires, poquets, i us puc assegurar que va a fondo quan hi posa la banya. Oi que sí, amics? El Corpus també ha estat la primera festa que he pogut viure des del carrer Pintor Maria Carbonell Llopis, casa meva, a Sitges. Aquí hem pogut tornar després de molts anys. I això és gràcies, en bona part, gràcies a l'avi Esteve, qui de ben segur ara deu estar criticant-ho tot una miqueta des d'allà on sigui. A ell, la Carmeta i l'Ani els envio un petó gegant i estic segura que se sentirien molt orgullosos de tots nosaltres. Per tu, Judit, una incondicional del Corpus que has mogut cel i terra per cultivar clavells, per enredar a tot el teu voltant i contribuir, com cadascú pogués, a fer la catifa central del cap de la vila amb motiu dels 700 anys de l'hospital, pel teu amor intens a la festa que ens transmets a tota la família. Per últim, he acceptat aquest repte per la meva germana i els meus pares, perquè d'alguna manera els motius que potser van empènyer la comissió a fer-me aquesta agosarada proposta els ho dec a ells, a la Montse, al Dani i a la Vicenta. Això és per mi un homenatge a vosaltres, perquè al final, si sóc com sóc, és pel que m'heu transmès. Una persona involucrada, una motivada, que diuen ara els joves, defensora de Sitges i de la seva gent, fidel al nostre Ajuntament, amant dels carrers, de la cultura i de tot allò que forma part de l'ADN sitgetà, una influencer en tota regla de la meva vila i les seves festes. Així, amb només aquest petit testimoni i aquest ràpid repàs de la meva relació amb aquesta festivitat, fixeu-vos, podem veure que el Corpus és una festa que no té límits en les edats. Potser és l'única del nostre calendari festiu i tradicional. És la celebració més inclusiva i participativa i on no hi ha condicions, només les ganes de sumar. El Corpus de Sitges és la mà d'infants, de joves i de grans, de tot un ampli conjunt de persones que viuen la festivitat cada any amb el mateix delit de sempre. És, en definitiva, el cor de tota una vila que es mou a l'uníson. Parlem, per tant, d'una barreja de generacions i això fa que sigui una festa molt especial. Durant el camí de la vida, cada etapa és important. La innocència d'un infant que anem perdent amb el temps ens alliçona molt més del que ens pensem i sobretot ens adonem quan mirem enrere. La maduresa d'una persona adulta en el seu màxim esplendor. L'anomenem com la flor de la vida, quan el físic acompanya la ment per crear la plenitud absoluta. I la saviesa d'una persona gran, que és un pou sense fons, on podem trobar segurament respostes a tots els nostres dubtes i pors.
Avui, per tant, vull posar en valor aquesta barreja. M'acompanyeu? Porto amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de tu em floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Sóc feliç prop del perill. Només sóc un desig, com un desig. Queda amor en aquest món i t'estimo molt, i t'estimo molt, i també tinc por. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo, i un altre cop m'escapo. Sempre porto un tros d'ahir. Sempre porto un tros d'ahir, És bonica, aquesta cançó, Vinyet. Estic aquí, com veieu, superacompanyada d'aquestes tres dones molt poderoses, que estan molt ocupades fent allò amb el que cadascuna s'identifica més per corpus. La Vinyet, aquí al meu costat, amant i cuidadora de clavells. Ella participa en l'Exposició Nacional de Clavells i fa el que podríem dir màgia. Ella és la veu de l'experiència. Jo crec que la Vinyet i el Corpus és una parella que realment no es pot separar. A veure, Vinyet, vinga, explica'm quin és el secret per mantenir un clavell com aquest, en bones condicions, i que no es caigui els pètals a la primera de canto, que és el que em passa a mi. Bueno, aigua i sol. Això és el bàsic. I després, de tant en tant, cada mes posar-li una mica d'adob, una mica d'ajuda. I esperar que no fes tanta calor com aquest any. Clar, perquè això que sembla tan fàcil, realment, aquest any m'has dit que no ha estat un bon any, abans m'has dit... No, ha estat un bon any, ja ho hem vist aquesta tarda que hi ha hagut la inauguració, però bueno, estan molt macos, el conjunt ho fa tot. Vinga, doncs s'ha d'anar a veure l'Exposició Nacional de Clavells, Sí. M'agradaria que ens expliquessis, tu que portes ja molts anys de recorregut, algun record de petit, algun record d'infantesa amb el Corpus. Home, jo potser et diria, quan devia tindre 10 anys, que venia aquí a Sitges a estiuejar i venia pel Corpus, no? I veia les nenes i nens que feien catifa i pensava, això m'agradaria fer-ho a mi, però clar, jo no estava involucrada al poble, no? I després, mira, la vida, el que has dit abans, dona moltes voltes i afortunadament vaig estar 4 anys a la comissió de Corpus amb la Núria Amigó i arrel d'allò ja ens vam entusiasmar a cultivar clavells, les noies del Garraf, i hem tingut algun premi molt xulo, per cert. I després també tinc la sort de poder fer catifa, que això també per nosaltres és molt important, la catifa d'Òmnium al carrer Major. Vull dir que tot, les 3 coses. De fet, ara, segurament, fruit d'aquells sentiments, ara la Vinyet la podeu veure per tot arreu, a totes les festes, fins i tot de voluntària a la mitja marató. Bueno, però de voluntària, sí. De voluntària, bueno, sí. Però és que a les festes els papers dels voluntaris són absolutament fonamentals. Per acabar, quins sentiments et desperta la festa? Home, a mi, sobretot el més important és quan acabem nosaltres la catifa i fem la foto de grup, no? I veure el resultat final. I veiem el resultat final. I després m'agrada molt al Camp de la Vila, també, no? El moment que entra potser la processó amb els gegants. I també un altre moment que a nosaltres també ens agrada molt és quan els gegants trepitgen la nostra catifa. Fa una cosa aquí, no? Dius, tanta feina i en un moment ja no hi és, no? És una sensació una mica de rabieta, no? Depèn de cop. Però és que els gegants poden amb tot. Poden. Moltes gràcies, Vinyet. Ara farem un salt de generació, aviam que no em mati per aquí. Ui, hola. Parlem amb la Pilar Mena, ella és amiga d'escola. Calen, jo crec que poques presentacions. A tu et donaré el micro, No passa res si s'embruta, no passa res. Segurament, com us deia, calen poques presentacions. La Pilar és un referent de l'art de Sitges i, per tant, art i Corpus van super de la mà. Per tant,
Explica'm ara com és la teva relació amb el Corpus, perquè clar, estàs a cavall entre Formentera, Sitges i voltant una mica per tot arreu, oi? Sí, la veritat és que últimament em moc bastant. I la meva relació ara mateix amb el Corpus normalment és bastant nostàlgica, perquè des de fa uns anys quasi sempre me'l perdo. Aleshores l'he de viure a través de fotos, de missatges, i sempre hi ha aquell rum-rum, perquè bé, és aquella cosa que és de casa, que t'estimes i trobes a faltar. Això els sitgetans no ho portem bé, quan ens perdem les festes. Totalment. Com a artista, quan expliques més enllà de Sitges que al teu poble fan catifes de flors al terra i que es converteix en una obra d'art, què et diuen a tots teus amics? Em miren així com amb cara de què? Però al mateix temps, quan els ensenyo una mica alguna foto, els explico, els intento com posar en situació, veig que els encanta, perquè al final és algo meravellós, és una preciositat, és com art viu per tot arreu. El poble s'omple d'art per cada racó, cada cantonada trobes una obra d'art al terra. Sí, és una passada. És espectacular. I, per últim, algun truquillo que potser amb algunes de les persones que estan aquí els hi va bé, perquè sembla fàcil, no? Tenir una idea, com el que ara estàs fent, una idea que dibuixem, i com es trasllada això? Què ens diries, què ens aconsellaries per després traslladar aquest dibuix a la plantilla i perquè després acabi convertir-se en una catifa bonica? A veure, jo crec que has de tirar de mà de les coses de sempre, no? Les quadrícules de tota la vida. La Bromella li sembla superfàcil, això de les quadrícules. Aquestes coses, igual ara hi ha coses més modernes que jo les conec. Això l'Eduard clàssica, l'Eduard i l'Anna ens diran. Segur que sí, que ens ho expliquen. Gràcies, Pilar, per estar aquí. Gràcies a tu. I ara vaig a veure a la Gina. Canviem de generació, vine cap aquí al meu costat. Vols agafar tu el micro, també? Sí, no? Vinga, va, que això mola. Anem amb la Gina, fem un altre salt de generació. Ella és la més petita, però segurament la més guerrera de totes nosaltres. Té 11 anys. Escolta'm, explica'm la teva relació amb el Corpus. Tu fas catifa? Sí. A on? Doncs jo faig la de l'escola del Miquel Utrillo i també faig la de l'agrupació. I què és el que més t'agrada de fer catifes? Doncs les flors, a mi m'agrada la satisfacció d'haver-la fet i veure-la allà. El resultat? Sí. És flipant, no, això? És molt bonic. Però tu abans m'has confessat un secret, que et va passar una vegada. Aviam, explica'm aquest secret. Doncs el diumenge em costa molt llevar-me i tots els dies de l'any. Normal. Segueix. I bueno, doncs entre una cosa, entre l'altra, aquell any ens tocava fer la catifa de l'escola a la plaça de l'Ajuntament. Clar, que mola molt, no?, quan ens toca a l'Ajuntament. Sí que mola, Sí. I doncs jo estava emocionada, però em costa molt llevar-me. I doncs vam arribar i preguntem què hem de fer? I ens diuen, no, sí, ja, no fa falta. I nosaltres, bueno, doncs al final vam posar 1 o 2 flors. Per tant, quina és la conclusió? Que arribar tard no mola. Un fort aplaudiment per la Gina. Aviam que no em mati jo ara per aquí. No mola arribar tard, la veritat. Doncs, per on anàvem? Elles 3 són part del Corpus, però al seu costat hi ha una llarguíssima llista de persones que per a mi són els autèntics protagonistes de la festa. Coneguem-los. Oh, benvinguts, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Perdoneu, que em trec l'arracada. Un moment, Algú m'ajuda? És que no sé com ho porto, això.
Ja està. Amb lo mones que són, bueno. Dèiem, hi ha cases d'algú, doncs jo diria que Sitges és cases de tots, no? Però qui són els protagonistes? Les escoles, els infants, que trepitgen les catifes per celebrar que han pres la primera comunió i darrere una innocència pura hi ha una personeta que aquell dia està vivint un dels millors dies de la seva vida i el recordarà per sempre. Els veïns i les veïnes, les persones que mai fallen a la cita i que puntualment, dies abans del Corpus, ja tenen clar el dibuix, les plantilles, els colors i com, quan i qui s'encarregarà de fer cada tasca. I no ens oblidem dels que obren les portes de casa seva de bat a bat, la Judit, el Jaume, el Roger, la Sandra i moltíssimes persones, per oferir des d'un bon esmorzar fins a qualsevol refrigeri per passar la calor i seguir amb forces per acabar la catifa, el que vindria a ser un punt d'avituallament indispensable per a qualsevol cursa il·lusionant. La comissió, que aporta tot el seu temps lliure mesos abans perquè milers i milers i milers de persones gaudeixin d'una festa com aquesta. És inqualificable, nois i noies, el vostre grau de generositat, perquè en aquest cas, a més, val a dir que m'han escollit com a pregonera, han tingut un gran encert. Els expositors, que ja fa mesos que també cuiden els clavells per mantenir una exposició tan antiga com la Mostra Nacional de Clavells i que enguany arriba, Vinyet, a la seva 85a edició. I si em permeteu, en aquest punt, m'agradaria anomenar una persona que és història viva de la festa, la Rosa Andreu, la Rosa del Cable, la mare d'en Pere. Va per tu, Rosa, i per la teva família, us estimo molt. També és el dia, per què no, de la brigada, la policia, el protocol, el Departament de Comunicació i els mitjans de comunicació i, sobretot, de la Regidoria de Tradicions i Festes, dels meus companys, a qui estimo personalment i que s'hi deixen la pell per mantenir les tradicions i res no falli, tanques, lavabos, barres, seguretat i un llarg etcètera. Els que sempre treballen realment, festius, caps de setmana, dia, nit, estiu i hivern, sempre estan al peu de canó. Moltíssimes gràcies a tots. La moixiganga, els gegants, el drac i l'àliga, que posen aquella nota que la ciutadania espera, el primer dia en què surten al carrer després de mesos de descans. I avui, com veieu, estic superben acompanyada dels comanitos amb qui he compartit 10 meravellosos anys de la meva vida. I un moment molt important com va ser el 40è aniversari. Enguany es fa el 60è, jo vaig fer el 40è. Recordeu la sortida falset? No sé si esteu alguna per aquí. Vaig fer la primera volta i cap a terra, i aquí es va acabar la sortida. El resultat va ser la cubanita sense nas. Val, doncs, records personals a banda, avui volem acomiadar aquest vestuari dels cubanitos perquè ben aviat estrenaran una nova indumentària. També és el dia dels curiosos, que no s'ho perden, menys dels que desfilen pel costat equivocat. Cada any rebem més gent que no es vol perdre aquest espectacle tan nostre. Hi ha els que repeteixen cada any i els primerencs. Aquests últims els coneixem de seguida per la cara de bocabadats que fan i perquè són els mateixos que van pel cantó equivocat. També és el dia del públic, perquè sempre es fidel a la nostra festa i realment uns sense els altres la cosa no va enlloc. I és el dia dels treballadors, dels comerços, dels bars i dels restaurants que no donen de si en un dia com el de Corpus. Us envio molta força des d'aquí, espero que tot surti bé i que com a pregonera i comissió ens convideu en una cerveseta. Demano, doncs, un fort aplaudiment per a tots els protagonistes de veritat del Corpus. Perquè ells i elles formen l'equació perfecta per fer del Corpus de Sitges una festa que ha sabut vèncer esculls, superar els reptes del temps, adaptar-se a les noves tendències i sobreviure amb modernitat i propostes cada cop més innovadores. I sembla que aquesta comissió no té límits. Ens ha presentat una ginebra feta a base de flors. Ens proposa que gaudim d'una gincama pels carrers de la vila i ens repta a jugar a un joc per poder posar a prova els nostres coneixements al voltant d'aquesta i d'altres festes. Què més podem esperar?
Doncs mireu, l'Escola d'Hostaleria us deleitarà al final de tot amb una sorpresa que veureu en acabar, us heu d'aguantar al final, no marxeu abans i veureu la sorpresa. Com els somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Junts arribarem més lluny segur. Com és per mi el Corpus? El Corpus és la primera festivitat que ens indica que l'estiu és aquí i una festa que actua com a avançala de la millor època de l'any no pot ser més que una festa collonuda i emblemàtica. Obre les portes al moment en què la gent està més contenta, tenim tots un altre coloret de cara, es somriu més, fem més vida al carrer, no hi ha horaris ni tantes normes, tot és una mica més anàrquic. Tot i que no us sembli, pensem-ho, és una festa transgressora. Quan arriba el Corpus a Sitges, balcons, façanes i carrers tan llargs com el Bonaire es transformen en el que podem definir com un somni efímer, teixit amb paciència, amor i tradició. Un somni que es forma a partir d'un esclat de gairebé 400.000 clamells i com a resultat sorgeixen el que parlàvem, autèntiques obres d'art que amb delicadesa infinita acaronen 31 trams de carrer. El Corpus és un exercici de precisió digna, d'un rellotge suís. Les catifes s'elaboren en una sola nit. Els clavells s'han de comptar i distribuir com si fossin tresors. I és la combinació ideal entre l'art i la paciència, per no trepitjar abans d'hora allò que ha costat tant de crear. Entre els veïns és tot superbona harmonia, No hi ha col·laboració, no hi ha rivalitats ni mirades de raull. Només amb ell, aquell pensament de veure com ho fa aquell carrer aquest any. Però sí, així és, per què negar-ho? Perquè ens agrada que la nostra catifa sigui la més bonica. Però al final, quan arriba el gran moment, quan els colors omplen els carrers, quan les emocions es dibuixen a cada cantonada i el poble s'omple d'aquella olor dolça i embriagadora que impregna cada racó, és aleshores quan recordem que la bellesa pot ser fugaç, però la memòria eterna. I aquí, en aquest punt, nosaltres, els sitgetans, sabem que el que compta no és guanyar, sinó viure el Corpus com el que és, una meravella col·lectiva, un regal per als sentits i una festa que any rere any ens fa sentir orgullosos de ser com som, sitgetanes i sitgetans. Sí, és això. Shining sun means new stars, and it's time for me to face my fate and follow my heart. And I'm coming home, and I'm coming home, and I'm coming home, and I'm coming home. Home is where the heart is, and it's never late to find the answer up in the start. And I'm coming home, and I'm coming home, and I'm coming home, and I'm coming home.
coming home, and I'm coming home, and I'm coming home. And I'm coming home, and I'm coming home, and I'm coming home. And I'm coming home, and I'm coming home, and I'm coming home. And I'm coming home, and I'm coming home, and I'm coming home. I love you, love you, love you, love you, babe. 'Cause I love you, love you, love you, love you, babe. 'Cause I love you, love you, love you, love you, babe. 'Cause I love you, love you, love you, love you, babe. Baby. Potser us ho pensàveu, vale. Aquí hi ha molta gent que em coneix, Ramon. I tots ells i elles saben de la meva admiració cap a tu, tot tu, la teva veu i la teva banda. No rieu tant, no rieu tant. Avui no podies faltar en un dia com aquest, important per mi, i a més, en aquest entorn que és increïble, que és màgic, jo crec que per tu també ho és, no? Ho és i serà sempre. Jo crec que és dels escenaris més bonics que he trepitjat mai allà on he estat, i jo crec que allà on hi seré en un futur, per mi és l'escenari. Tu sempre parles del racó de la calma com el lloc que et va permetre fer un salt, no? Segurament recollir allò que necessitaves per després treure el teu primer disc. Sí, ja no com a persona, suposo, perquè jo crec que el carrer en general em va donar aquella llibertat i el poder retrobar, sempre que em sentia perdut, retrobar aquella essència, no? Aquella essència que ens fa brillar i que fa il·luminar la gent que ens envolta. Ens passa a tots a vegades que ens sentim perduts i sempre que ho estem hem d'intentar retrobar-nos, no? I el carrer, o aquesta llibertat, és el que a mi m'acosta més en aquesta essència. I el racó de la calma per mi va ser un regal. Per mi va ser un regal perquè Sitges va ser un regal per mi. I de Sitges doncs, podria anomenar molts llocs, no? I el racó de la calma és un d'ells, perquè va ser un regal inesperat. Perquè jo vaig començar a posar-me a tocar aquí i jo no sabia que el primer dia que vaig seure aquelles escales d'allà no sabia que allò marcaria un abans i un després, o que algun dia m'explicaria això el dia que tingui fills. O sigui, en tinc una vegada ja. Que se deien passarà d'arròs. Però algun dia ho explicaré, no? Jo crec que és de les primeres vegades que et vaig veure, jo crec que estaves tu aquí. I la cançó que has tocat, Ramon, jo crec que també recull aquesta essència del que estàvem parlant, no? Del sentiment de ser sitgetans, de que un és d'on es sent, no? Perquè jo ara fa uns anys, un temps que visc aquí a Sitges, però jo m'he sentit sempre molt sitgetana i potser no he viscut aquí a Sitges. No sé si és això el que tu també volies definir quan vas crear aquesta cançó. Bé, aquesta cançó significa moltes coses, però Sitges sí que significa molt això. Sitges és un poble que està amb els braços oberts al mar i jo crec que això el Sitges el fa especial moltes coses, no? Però el fet d'estar obert al mar també ho està obert a la gent. Sitges és un poble que és acollidor, que acull a les persones i que a més les acull d'una manera que les fa sentir d'aquí. I això és una cosa que jo explico allà on vaig, perquè em fa sentir molt orgullós. Hi ha pobles que tenen ànima, i Sitges és un poble que té ànima, és un poble que està molt viu. Vull dir, que avui estem aquí per una festivitat que és el Corpus, i mira quanta gent hi ha.
I la gent, el bo és que no només hi ha gent que té ganes de fer coses, sinó que quan algú les fa, la gent no li dona l'esquena, si vol que tothom. La gent del poble, els ciutadans, els comerços, tothom. I això passa a molts pocs llocs. El que passa que els sitgetans també i sitgetanes tenen alguna cosa que els hi costa moure's també de Sitges, eh? Sí, ho hem de reconèixer. Llavors no us n'adoneu, És veritat. però és molt especial de la manera com palpita aquest poble i no es viu a tots els llocs. Ho veieu perquè m'encanta? Ho veieu? És que... Jo m'estaria aquí molta estona amb tu, xerrant. Jo el que sí que demano és aquest fort aplaudiment perquè el Ramon sempre té un sí per Sitges. És supergenerós. Moltes gràcies, Ramon. Gràcies. Espera, que la liem. El cable. Vinga, doncs, us parlava de com és per mi el corpus. Doncs la meva relació amb el corpus és també laboral. Com molts d'aquí sabeu, amb la distància prudencial i la discreció que a mi m'agrada mantenir, la feina en un departament de comunicació moltes vegades et convida a conèixer les festes des de dins. Precisament gràcies a aquesta mirada de fa 20 anys he pogut veure l'esforç i l'evolució d'una festa que ha aconseguit un dels màxims reconeixements als que pot aspirar una celebració, que és la declaració com a festa patrimonial d'interès nacional. Però tornant a l'inici, si em torno a preguntar per què jo, podria afegir entre els motius que exposava en començar dues qüestions més. En primer lloc, el meu nom, el d'una planta, el Roser, no el Rosari, Roser. Els meus pares potser van ser visionaris aquí, no ho sé. I també una darrera qüestió que oblidava, i és que sempre he estat defensora de la flor com a sinònim de bona harmonia, de tenir un espai principal en els actes, en espais de feina, a casa, a les habitacions, i he fet un exercici. He preguntat al xat GPT els beneficis que genera una flor. Mireu, tenir una flor al teu voltant pot comportar beneficis tant a nivell emocional com ambiental. Beneficis emocionals: millora l'estat d'ànim, redueix l'estrès, fomenta la creativitat. Beneficis ambientals i físics: purifica l'aire, atrau fauna beneficiosa, millora l'estètica. M'ha passat una papallona. Tenir flors a prop teu és una manera senzilla de connectar amb la natura i millorar el benestar diari. No ho oblidem, cal tenir més flors al nostre voltant. Per això a l'inici he volgut que els meus fills us entreguessin un clavell a cadascú de vosaltres. Però deixem el xat GPT a banda i preguntem-li a una persona de carn i ossos què significa això de cultivar clavell, quins beneficis genera. Carmen, vinga, endavant. Sí, no? Doncs sí, mira, jo quan vaig pel carrer acostumo a aixecar la vista i mirar finestres i balcons i allà on veig plantes i flors penso, aquí dintre, en aquesta casa, hi ha il·lusió. Que bonic, que bonic. Llavors acostumem a dir que les plantes tenen cura de nosaltres o nosaltres tenim cura de les plantes i les flors, però crec sincerament que són elles les que ens guareixen a nosaltres. Les flors, les plantes, no són organismes passius, són organismes vius, com nosaltres, i una de les cultures que més sap d'això i de flors és la japonesa. Al Japó tenen mots que defineixen sensacions i conceptes pels quals nosaltres necessitem moltes més paraules. Hanakatoba. Hanakatoba és la paraula japonesa que significa el llenguatge de les flors. Cada flor desperta un sentiment, una emoció en aquella persona que les rep o les contempla. Les flors es comuniquen amb nosaltres sense necessitat de paraules. Sabeu com es diu clavell en japonès? Ho saps, Vinyet? No? Es diu kaneshon i té un significat. Significa fascinació, distinció i amor. Però tornem aquí perquè voldria explicar-vos un conte, una història real, que demostra com les flors, les plantes i la nostra connexió amb la natura és més estreta que la mida d'un pètal. I si natura també és una torreta al balcó, i així he titulat aquest conte, El balcó.
Sempre ho feien tot al balcó. Esmorzaven, dinaven, sopaven, treballaven, parlaven per telèfon i conversaven. Sobretot això, conversaven. Mantenien llargues converses, sovint intercalades amb grans i sonores riallades. La diferència d'edat era considerable. Ella molt jove, atractiva, atlètica. Ell amb algun ranqueig dissimulat, però ben plantat. S'estimaven i es notava. Des del meu pati els escoltava. Sense saber molt bé de què parlaven, sempre hi eren en el rerefons de les meves tasques. Eren com una ràdio encesa per emmascarar el silenci. El cas és que a mi el silenci no em molestava, però ells sí. Les seves veus eren peculiars. La d'ella, molt nasal, no enquadrava amb el seu aspecte de portada de revista. La d'ella era greu, sonora, profunda, com un soterrani buit. Quan t'acostumes a un soroll molest, amb el temps oblides que hi és, fins que algú ho apaga. Llavors l'alleujament és immens i va ocórrer de cop. Fins llavors no m'havia adonat que alguna cosa els havia apagat. Al balcó portava dies amb les persianes tancades, cap llum a la nit. Vaig arribar a pensar que havien venut el pis, però tenia un pàlpit que em deia que aquest no era el motiu. El meu neguit creixia una mica més cada dia. Cap conversa, cap rialla, tot fosc al capvespre. Una nit vaig sortir al pati, vaig mirar cap amunt i vaig veure llum darrere les persianes. Vaig respirar alleujada. Vaig agafar l'obsessiu costum de sortir cada nit a mirar el balcó, buit i fosc, i comprovar si el llum interior s'encenia. Tenia la necessitat vital de verificar aquest batec feble de vida. Em sentia com la veïna sentinella. Un matí de febrer el vaig veure pel carrer, sol, ranquejava més que de costum. Tenia un aspecte deplorable, amb una barba asilvestrada. Li havia crescut el cabell, el tenia d'un gris desolat i el portava recollit en una cueta esfilagarsada. S'havia primat i semblava portar el pes de la tristor enganxat a les seves espatlles, com una motxilla plena de pedres. Dies més tard, algú em va dir que ella es va apagar per sempre, massa aviat, massa jove, massa tot. Aquesta primavera he començat a veure'l al balcó. Roman assegut i callat, i mira lluny i enlloc, orfe d'interlocutora. Les seves paraules estan encara de dol i han emmudit inundades d'enyorança. Fins avui, com diàriament he alçat la vista, les persianes estan obertes de bat a bat i la barana és plena de torretes de geranis i petúnies que cauen en cascada i exhibeixen sinuoses les seves tiges atapeïdes de flors. Crec haver sentit la seva veu, encara que no hi ha ningú amb ell. És un murmuri, un aleteig, un vent fresc d'il·lusió. Està parlant amb les flors. Així que us animo a tots a guarnir tot l'any les vostres torretes amb espígols, farioles, ginestes, romanís, allò que us doni millor, i plantem il·lusió a les nostres finestres i balcons. Plantem il·lusió. Moltes gràcies, Carme. Entrem ja en la recta final i enceto un petit melonet avui amb aquest acte que obre una festa marcadament tradicional. Voldríem aprofitar la importància de reivindicar també la paraula en català, i subratllo en català. Les tradicions són un dels pilars fonamentals de la identitat d'un poble i la seva preservació va estretament lligada a la pervivència de la llengua que les vehicula. En el cas de Catalunya, la festivitat del Corpus Christi n'és un exemple clar, una celebració que combina religió, cultura popular i història i que esdevé un espai privilegiat per a la transmissió de la nostra llengua. Mantenir aquesta tradició no és només conservar un costum antic, sinó garantir la continuïtat d'un llegat que defineix la manera de ser i d'expressar-se d'un poble. El Corpus és una festa que ha evolucionat amb el temps, però que ha mantingut elements emblemàtics com les processons, les catifes de flors o l'ou com balla. Aquestes manifestacions culturals són més que simples actes visuals, són símbols d'una història compartida, transmesa de generació en generació a través de la llengua.
Sense el català, molts d'aquests elements perdrien el seu significat profund, convertint-se en representacions folclòriques que anirien deslligades de la seva essència original. La llengua no és només un mitjà de comunicació, és també un vehicle de memòria i d'identitat. No ens oblidem, si us plau. Quan es parla el català durant les festivitats, es fa molt més que mantenir viu un idioma. Es reforça la seva presència en l'àmbit públic, es dona continuïtat a expressions pròpies i es crea un sentiment de pertinença i comunitat, garantint tots i totes la continuïtat d'un patrimoni cultural únic. Impliquem també les noves generacions, reforcem l'ús social de la llengua. Només així podrem mantenir viva una història que es diu i se celebra en català. Com deia el cantant Raimon, que escoltàvem a l'inici, si no, qui perd els orígens perd la identitat. I ara sí, acabo i ho faig amb una cançó que ens anirà sonant de fons, que per mi és molt bonica, és clau, és important, és Escriurem, de Miqui Núñez. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Que la festa ens embolcalli amb la seva màgia i ens ompli d'aquella felicitat genuïna que només el Corpus sap regalar-nos. Gaudim-lo, celebrem-lo i deixem-nos portar per la seva tendresa. Que cada passa sobre les catifes sigui un homenatge a qui les ha somiat. Que cada perfum del clavell ens desperti records. Que el vent només s'endugui les presses i ens deixi l'instant precís en què la festa es fa eterna dins nostra. Perquè el Corpus de Sitges segueixi sent per sempre més un batec col·lectiu, un miracle de flors i un conjunt d'emocions que ens recordi que aquí a Sitges la bellesa sempre tindrà casa. Visquem-la i fem-ho, això sí, amb civisme i respecte. No va ser fàcil cantar. No puc acabar aquestes paraules d'avui sense algunes mencions especials. A les meves biopijas, les meves companyes de viatge, la meva família escollida, el fuel indispensable per a la vida, a les meves amigues d'infància, les de l'Escola Pia i a les de la universitat, el poti-poti que un dia el Xavi va ajuntar i que no hem de deixar escapar, els meus 3 mosqueters, a la meva família, una pinya sòlida, a l'Esteve, Raimon i a l'Ona, el meu motor. Gràcies a tots vosaltres per haver-me acompanyat avui. I un gràcies gegant a 2 persones molt especials, Marta i Àxel. No sé si podeu venir, si em podeu acompanyar. Vinga, va, pugeu, vinga. Àxel, ho tens difícil, però podries intentar venir cap aquí. Marta, què faries sense tu? Si no existissis, se t'hauria d'inventar. Gràcies per estar sempre al meu costat i per aquest fantàstic vestit que és obra seva i és una obra d'art. I gràcies, Àxel. Està allà amb la Laura, no sé, no veig res. Padrí de l'Ona, amic que és família, per haver acceptat aquest acompanyament des del minut 0. Sense vosaltres dos, això no hagués estat possible, d'entrada no hauria ni començat. I per últim, un gràcies a totes aquestes persones que estan aquí a l'escenari, i el Ramon, que em sembla que està també per allà, perquè amb aquesta imatge final concloc el que és per mi el Corpus, una festa col·lectiva on tothom n'és el protagonista. Us estimo a tots, visca el Corpus i visca Sitges.
Albert? Sí. Molt bé. Bé, bona nit a tots i a totes. Avui tinc un problema, perquè clar, què dic jo si ningú em prepara 4 ítems, que és ella? Ho sé, tinc un problema. Però bé, dic que moltíssimes felicitats, Roser, ha estat fantàstic. Ets una professional, en fi, de cap a peus. Ets una dona, mare, treballadora, que ho has demostrat avui, que estima moltíssim les festes, que estima Sitges, i moltes felicitats, la veritat, per aquest pregó tan sentit i, en fi, que ens ha agradat molt, crec, a tots i a totes, que no m'ha sorprès a mi, perquè, en fi, és una periodista que jo ja sabia que ho faria superbé, així que molt bé. Moltes felicitats, Roser, i agraïm moltíssim a la comissió, us dic la veritat. Agrair-vos molt per haver pensat en una treballadora municipal, perquè no és fàcil ser treballadora en aquest ajuntament, perquè ells estimen molt la festa també i ajuden, encara que a vegades us sembli que no, ajuden moltíssim i estimen moltíssim el poble i la seva feina i hi ha molts professionals de cap a peus, homes i dones d'aquest ajuntament i per tant us agraeixo moltíssim, comissió, de que heu pensat en una treballadora municipal com és la Roser, que en fi, que l'estimem molt i que ho ha fet molt bé. I dir-vos una cosa, ara aprofito, avui que l'Eduard no parla, aprofito jo. Agraïm moltíssim a l'Eduard perquè aquesta comissió i el seu president són molt exigents, moltíssim, moltíssim. Però gràcies a ells tenim el que tenim. Fixeu-vos quin escenari, fixeu-vos quina pregonera han escollit, fixeu-vos com han pujat en els últims anys. Jo sé que l'Eduard ha estat els últims anys president, però fa molts anys que està al Corpus. Fixeu-vos en els últims anys com ha pujat aquesta festa, quin valor li estem donant al Corpus, que és exactament igual que la festa major, el podem posar en el mateix nivell, i és gràcies a aquesta gent, a l'Eduard i a tota la seva comissió, que hi ha moltes dones, per cert, no per res, però potser és per alguna cosa. I per tant, us vull agrair moltíssim aquesta professionalitat i aquesta exigència que a vegades a nosaltres, home, ens costa una miqueta, sí o no, Roser? Però que ho agraïm, perquè al final és pel benefici de tots i de totes i sobretot pel benefici de la festa, de la preservació de la festa, de la preservació de la identitat sitgetana, que és el més important, penso. Així que moltíssimes gràcies, comissió, a tot el que feu. Moltíssimes gràcies, Roser, per aquest fantàstic pregó, que t'ha sortit molt bé, la veritat, i que t'agraïm moltíssim el teu amor per Sitges i la teva professionalitat com a gran professional que ets. Gràcies. Moltes gràcies. Un nou dia ha començat, amb lleva al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que no era en aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure d'aquest present, que jo no en soc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. I ara que tot ha acabat, que no et tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar. Són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora et cantaré.
Ja està.